El carnet jove és tot un èxit a Catalunya. Amb 32 anys d'història, el carnet compta amb 550.000 titulars i més de 3.800 col·laboradors. Ofereix més de 8.300 avantatges i gaudeix d'un índex de fidelització del 90%. Actualment, tots els joves de 12 a 30 anys poden tenir carnet jove, una iniciativa de dimensió europea que arriba a 30 països i acumula més de 60.000 avantatges. Des del carnet jove hem fet un pas endavant per oferir un carnet més social i més participatiu. El nou carnet neix més lligat a les polítiques de joventut i es dissenya amb la col·laboració de 10.000 joves. Volem acompanyar els joves en el seu desenvolupament, facilitant-los l'accés a tots aquells recursos que puguin necessitar durant aquest període tan decisiu de la seva vida. La nostra manera de fer-ho és mitjançant l'oferiment i la promoció d'avantatges, propostes i serveis rellevants per a ells. Ara el nou repte és deixar de tenir un únic carnet per aconseguir molts carnets joves, lligats al territori amb la col·laboració dels ajuntaments. El nou carnet jove municipal neix amb l'ambició de superar grans reptes. Potenciar el vessant local i territorial del carnet a nivell de serveis i d'identitat, apropar el carnet encara més als joves, promoure l'ús del carnet en el dia a dia, promocionar el municipi, els seus serveis propis i el comerç de proximitat, millorar l'oferta d'avantatges locals, tant públics com privats, potenciar la comunicació de proximitat amb els joves i augmentar el nombre de titulars. Tots aquests reptes els afrontarem amb un pilotatge a 7 poblacions de Catalunya que reflecteixen diferents realitats geogràfiques, demogràfiques, humanes, logístiques i d'implantació del carnet jove per poder posteriorment desplegar aquest projecte a tot el territori. Ara, el carnet jove més a prop que mai.